Hola companys, companyes. Avui anem a veure el mode pissarra de la ferramenta OpenBoard. Se'ns obre per defecte un panell, en este cas quadriculat, però podem canviar el fons a blanc, a línies de color negre, com necessitem o com més ens agrada en cada moment. Seleccionem també la grandària del fons. Anem a començar amb la ferramenta llapis. Podem triar el color i l'amplada. Podem també desfer o refer tot el que hem fet. Al costat tenim la goma d'esborrar. També triem l'àrea que vulguem esborrar. Tenim també la ferramenta de subratllador amb les mateixes atribucions que la llapissera, de color, de grossor. Podem canviar el punter per un dit. Amb la mà el que fem és pujar o baixar la pàgina i amb el zoom ampliem o fem més menut. Tenim un punter làser per a marcar o posar èmfasi en certes zones a l'hora d'explicar. I en aquesta ferramenta es permet fer línies. Anem a aprofitar per afegir una pàgina nova i seleccionem la ferramenta línia i l'anem dibuixant. Com sempre podem treure el color i l'amplada de la línia. També podem introduir text, se'ns obre un quadre. Aquest el podem modificar, el seu tamany de lletra, de la font en este cas. Si seleccionem el text podem canviar de color i canviar l'estil. Així podem justificar, centrat, dreta, esquerra. Al costat de la ferramenta de text podem fer una captura de pantalla i se'ns obre el diàleg per afegir a la pàgina actual o a una pàgina nova. Així, com vegeu, s'ha capturat i ens ho ha col·locat al costat. També podríem afegir aquesta captura a una pàgina nova en blanc o afegir aquesta captura a la nostra biblioteca d'imatge que veurem més endavant. Per a desplaçar-se entre les pàgines, recordeu, tenim així el selector anterior, següent, i per afegir pàgines en blanc on posa més. Des de la barra de menús accediríem també a el mode web, el mode documents, on anem a seleccionar tots els documents, imatges, etc. I al mode escriptori, en el que podem veure el nostre escriptori per defecte i podem utilitzar les diverses ferramentes que tenim per a canviar el mode pissarra, i el menú de configuració de OpenBoard. I des d'ací eixiríem i acabaríem de veure o donaríem per finalitzat el mode